Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'espre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, sóc Alfons Pérez, Alfons el Blue, conegut també com Malparlat, sóc cantant de rap, sóc actor de doblatge, locutor i també escriptor. Què tal? Molt bé, Alfons, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Abans de començar el programa, no t'he fet un poc la broma de la presentació i dir, has de dir la teva ocupació, perquè podem dir que eres un home de molts talents, no? Sí, la veritat és que m'he ficat un... de molts talents no ho sé, però de moltes ocupacions, sí. No sabia si referir-me al tema del despatx, no sabia si parlar del canal de YouTube, del podcast, de... No sé, al final, sobre la marxa van eixint les coses. Sobre la marxa van eixint les coses i sobre la marxa veurem tot el que tenim escrit en este guionet, estos guions caòtics que faig jo. Anem a començar. Digam que... els teus inicis, no? Com a jove inquiet, tu has dit moltes voltes, tu eres estudiant de música, però realment tu l'estudi de la música arriba un moment en què tu ho deixes perquè tens altres interessos. Sí, jo vaig estudiar música des de 3-4 anys fins als 13-14. Tocava el piano, vaig fer els meus concerts de piano ja entre els 6 i els 14 anys, o sigui, 8 anys tocant el piano, i no se'm donava mal, però arriba un punt en el que jo s'ature de tot això, també en l'arribada a l'institut, i l'única cosa que volia fer, l'única obsessió que tenia era el futbol. Jo estudiava perquè s'havia d'estudiar, però jo volia jugar a futbol, volia ser esportista, vaig estar també en alguns equips d'atletisme, vaig competir a nivell nacional, fins i tot en modalitats com els 3.000 metres. Realment el tema musical era el que menys m'interessava en la meva preadolescència. Estàs parlant de l'entrada a l'institut, entenc que seria primer d'ESO 12-13 anys i damunt coincidiria més o menys en el doble del València i tot això. Exacte. Sí, va ser que... va ser un boom de dir que volia jugar a futbol, volia dedicar-me al futbol. Vaig estar seguit pel València un temps, vaig jugar també algun partit en diverses seleccions i això, o sigui, és que fins als 25 anys la meva vida va tindre en el futbol una peça prou important. De fet, en la universitat també jugava en la selecció de futbol de la UGI i vaig tindre la meva xicoteta carrera en equips de la meva zona. Quina era la teva posició? Jo era mig centre. Uh-huh. És a dir, tu estaves en la posició del Belda. Exacte. I anem a tractar ràpidament això del futbol. Tu comences en l'equip del teu poble, si no m'equivoque, Nules. Sí, sí, sí. Comences en el Nules, després has estat, crec que també a la Vall. Sí, he estat en diversos equips de la meva zona. Realment, ningú equip d'estos de viure del futbol. Però que realment per a mi no era... Jo, va arribar un punt en el que jo ja sabia que no anava a viure del futbol, sinó que per a mi era important de cara a la meva salut emocional, fins i tot. Per a jo sentir-me bé, molts dels millors amics que he fet a la meva vida els he conegut gràcies al futbol i ja t'ho dic, és que molts valors que m'han anat marcant també els vaig guanyar gràcies al futbol. És un esport molt complet, és un esport d'equip, te fa fomentar el teu sacrifici personal, també la manera en què deixes arrere l'ego de cara a formar part d'un grup, encara que moltes voltes això per la televisió sembla que s'oblide,
I no sé, o sigui, va arribar un punt simplement que recorda de més en la meva etapa de cadet i juvenil, en què jo ja també me'n vaig anar per altre costat, per la música, justament quan a lo millor estava, que havia jugat en diverses seleccions, que em seguia el València, em seguia el Castelló, i tenia fins i tot alguna oferta per a fer algo més, per a donar un pas, va ser quan jo comencé a escriure les meves primeres cançons i a gravar-les en la meva habitació. I ahí, pues, bueno, diguem que ja no estàs totalment centrat en una cosa, sinó que te centres en vàries, i quien mucho abarca, pues, se queda pel camí i ja està. No, és curiós esta cosa. Quina és la categoria més alta en la que has jugat? Bueno, jo vaig arribar preferent. O sea, preferent és la més alta. Després ja dins de preferent, pues, diverses promocions i tal, però sí. Mm-hmm. És a dir, que tu no vas eixir mai en la base de dades del Futbol Manager ni res per l'estil. No, que va. Bueno, bé, està. Val, no, o sigui, realment així ja mos has explicat un poc els teus dos grans amors d'infantesa o de joventut, podríem dir, que són el futbol i la cultura hip-hop. Exacte. I, diguem, també això ho descobreixes en l'època de l'institut, però un poc ja més major que no el futbol. I quins foren els teus primers referents quan comences? Com t'introduixes en aquest mundillo? Jo sóc una persona que avui en dia penso que les meues grans passions han sigut disciplines, per dir-ho d'alguna manera, cap a les quals jo tenia molts prejudicis. M'ha passat en els còmics, jo pensava, quan era més jove, pensava que els còmics eren lectura per als que no volien llegir o no els agradava llegir, i me vaig saber de tragar les meues paraules. I en el tema del hip-hop era el mateix. És cert que jo, sobretot en l'any 2002, quan neix l'EP d'Eminem, The Eminem Show, jo em quedé fascinat perquè era un estil de música que va captar la meva atenció des del principi. Però sí que és cert que 12-13 anys tenia algun que altre amic que escoltava recopilatoris de hip-hop nacional i me ficava cançons que potser a ell li cridaven l'atenció, però a mi em semblaven molt, molt fluixes. Dic, això què és? Jo què sé. Inclús de gent que avui en dia està molt ben considerada i que en aquell moment, pues, bueno, que a mi no me va entrar. I vaig tindre un prejudici de dir, ja, o sea, el rap què és? Pues en el moment en què em fique realment a veure què és el rap i descobrisc, per exemple, recorde la cançó Máximo Exponente de Violadores del Verso, la part de KCO, sobretot, em va quedar, o sea, em va paralitzar. Dic, hòstia, o sea, això no és el que jo pensava que era. Això realment és algo que val la pena. I arriba un punt en el que jo, diguem que transforme molts hàbits de la meva vida i comencé a invertir en les pagues que me donaven els pares quan tenia 13-14 anys, en comprar-me tota classe de revistes. Te puc parlar de la Hip Flow, la Hip Hop Nation i tal, que posteriorment seria la Hip Hop Life, però no sols de hip hop, sinó que també comprava de la Rock Zone, per exemple, o la Rock Deluxe, i fins i tot alguna volta he anat un poquet més lluny i he agarrat dels dos extrems, del Radio Kerrang o de los 40 principales, que de vez en quan tenien algun article que valia la pena. Per tant, en el moment en què jo començo a descobrir aquestes revistes, de quins grups m'estan parlant, de quins MCs i cançons m'estan destacant, és quan jo començo a pegar-li foc a l'emule i a baixar-me tot allò que a mi m'interessa escoltar, i en el moment en què tinc més o menys el meu gust format, pues invertir diners també en aquests discos de cara a donar suport al grup o artista en concret. El teu nom, el Blue, que naix d'un grafiti, no? Això ho has comentat alguna volta? El pas per un grafiti? Sí. Quan jo anava a tercer d'ESO, anava a classe amb alguns que... diversos companys que bueno, que els molava el rap com a cultura, com a estètica, que els molaven algunes cançons de rap, però no escrivien. El que sí que feien era, pues, tenien el seu propi àlies i tenien també un grafiti representatiu. El Chicharro, el Kiwi, Caos, Bulldog,
I realment, ja te n'he dit quatre, i n'hi hauria algun més que potser em deixi. De tots ells, l'únic que escrivia era jo. L'únic que escrivia lletres, que plasmava els seus sentiments en intents de cançó, era jo. I dic, hosti, m'he de dir d'alguna manera. I una miqueta també, fixant-me en tots ells com feien els grafitis i juntant les coses que me cridaven l'atenció, i també jugant amb el doble sentit de que, bueno, sempre m'havien dit que era un poc bohemi, un poc malencònic, dic, pues mira, en anglès blue, a part de color blau, és també el sentiment este de tinc un dia blue, tinc un dia, pues, a lo millor no estàs al 100%, estàs una miqueta trist, jo què sé. Com me sentia un poc aixina, dic, pues mira, vaig a ficar-me blue, i era una B al revés, una L, una U en dos estrelletes damunt de la U, i una E que acabava en un trident en fletxes, me recorde perfectament. I estava guai, o sigui que realment el nom no va naixer, o sigui, va naixer per a poder integrar-me en este grupet de col·legues que tots tenien el seu propi nom, i és cert que jo escrivia, però en aquest moment ni se me passava pel cap que arribaria a gravar res. És una història curiosa. L'altra anècdota és que de seguida se t'acusa de ser blaver, no? Sí, però bueno, això va ser prou més tard. Jo, quan... Això que t'estic contant, això és tercer d'ESO, anava 2005, tenia 14 anys. Jo començo a escriure en valencià a finals de 2006, principis de 2007, en 15-16 anys. I realment la primera cançó que faig pública és en 2008, perquè en 2007 diran que... En 2007 jo me trobava gravant una maqueta que anava a alternar cançons en castellà i en valencià. De fet, seria Última Hora. I tenia diverses cançons que mai van arribar a veure la llum, però que tenien... En aquell moment a mi me semblava que tenien molt bona pinta, i crec que no ho he contat mai en cap entrevista, o sigui que és guai poder contar-ho així. Una sèrie de cançons que, com per exemple La balada del País Valencià, que era la primera cançó en valencià que vaig escriure a finals de 2006. Recordo inclús parts de la lletra, en plan de és la balada del País Valencià, elefants plorant, xiquets pensant que no seran res el dia de demà, perquè el dia de demà acabaran plorant i no sé què, no sé quantos, no me recorde. Bous Flamenco i Futbol, que era una crítica a la Plana Baixa, a la meva comarca, i... no sé, diversos noms. El cas és que en 2008, principis, quan jo ja estic tancant ixa maqueta en el futbol, me trenquen la cama. En un entrenament me trenquen la tíbia d'una pata i o sea, va ser un accident totalment imprevist. De fet, el meu company també es sentia fatal, però bueno, el cas és que això no sols és que m'allunya del futbol durant pràcticament mig any, sinó que també me priva de poder gravar res del que jo tenia pensat, perquè estem parlant d'una època que jo tenia 17 anys, en 2008, i jo, per exemple, per anar a l'estudi de gravació, que anava a la Punta Studios, que estava en el barri de la Punta, havia d'anar en tren des de Nules al Cabanyal i del Cabanyal a peu fins a la Punta, que n'hi havia, calcule, que una hora i 10 minuts. O sigui que tots aquests plans que jo m'havia fet de la maqueta Última Hora, diguem que canvien radicalment i es transformen en una maqueta íntegrament en valencià que sí que veuria la llum, que és Misterio Puc Fer-ho Millor, que eixiria l'any següent. 2009. Exacte. Però així n'hi ha un vot que has pegat, que és Licantropia. Exacte, Licantropia és la meva primera referència, és en castellà. Ja t'he dit, cançons d'entre 2005 i 2007... I va ser la primera volta que jo gravava en un estudi. Tot va començar en l'època de MySpace. Jo, recordem tots, MySpace era com una espècie d'Instagram per a, entre cometes, artistes, i te permetia tindre accés a molta gent. Jo vaig conèixer, per exemple, a Rapsodes en MySpace. I bueno, el cas és que jo vaig començar a pujar les meues primeres cançons en castellà gravades en la meva habitació, i un estudi de València me va contactar, que era La Punta. Més Eric Casú, de Nacidos de la Tierra, me contacten en plan de, ei, tio,
esto está muy guay, pero suena como el culo. ¿Sabes? Y vente un día y lo grabas aquí bien. Y yo, vale, pues perfecto. I va ser aixina com vaig arribar a gravar una maqueta en un estudi entre cometes professional. A més, recordo el dia amb molt de carinyo perquè, claro, jo no havia estat en València a soles en la vida, tenia 16 anys, als meus pares es donava molt de palo portar-me, a més, claro, te vas a deixar el teu fill en dos desconeguts, en el barri de la Punta, tal, van vindre, me van acompanyar i van estar... O sea, no van estar en l'estudi, sinó que van conèixer a Messer i Casú i ells se'n van anar a la seua Peras i Prevalència i jo me vaig quedar en Messer i Casú tot el dia. No sé, va ser una experiència curiosa. Ahir va ser quan vaig gravar del tiró totes les cançons de Licantropia, algunes se van quedar en l'aire, mai van arribar a eixir, i ja va ser quan vaig començar a centrar-me en esta d'última hora, que estava contant-te, que mai va arribar a veure la llum, sinó que se va reconvertir en Misterio Pufero Millor. I aquestes gravacions de garatge, és a dir, fetes en l'habitació de ta casa, aquestes encara existeixen o s'han perdut per a sempre? Aquestes existeixen i te puc dir noms com... N'hi havia una que era... És que me dona esta vergonya. Niña de mi barrio. Ahí super, super xunguet, super flamenquillo tot. Que no era res de flamenco, era simplement una cançó entre cometes d'amor, la típica, però que se deia Niña de mi barrio, pues jo què sé, perquè n'hi havia una xavala del meu barri que me deia Niño. I que me duia molt bé ella i ja està. Després també tenia una que era una fuma increïble que se deia Drinking Fanta i n'hi havia un parell més que no recorden els noms que eren pues, per l'estil. No, és curiós això. Clar, els dos referents, com dèiem abans, eren en valencià perquè tu realment, lingüísticament, els primers referents són rapsodes que acabes de citar, no? Lingüísticament és que jo no tenia... O sigui, jo quan començo a fer rap en valencià jo no tenia constància de que existira cap grup de música en valencià. Jo començo a escriure en valencià perquè quan faig Licantropia, a part de que en Licantropia n'hi ha certes expressions que és com castellà valencianitzat, sabatà és a la inversa, o sigui, és com si en valencià mollarem una paraula que no existís, però al revés. En castellà, dient, pues, tengo quimera que no sé cuántos, o me hace gozo el no sé qué. I claro, dic, és que no me sona natural. Damunt vaig fer un concert en 2007 en Festival Franz Bamba de Nules. Claro, van vindre a veure'm tots els meus companys i companyes de l'institut i vulgues o no, jo les cançons eren en castellà, però entre cançó i cançó estava davant dels meus amics, els parlava en valencià. Entonces vaig dir, i per què no ho faig en valencià? I ahí va ser un poc com va derivar tot. També mon pare me va dir, tio, per què no ho fas en valencià si tu parles valencià? I bueno, el cas és que vaig començar així, no? vaig començar a escriure les meves primeres cançons i ja sí que recorde que a Rapsodes i a més grups es vaig conèixer quan vaig penjar la meva primera cançó en valencià, que era El teu límit. Quan vaig penjar El teu límit, sí que, diguem que, no sé, igual... Alguna gent que coneixia jo o el que siga varen passar aquesta cançó a coneguts i va ser la manera en què, jo que sé, Rapsodes i algun que altre grupet més te pide amistat o el que siga. És que no recordo com era en MySpace, però va ser aixina. Jo primer vaig publicar aquesta cançó i després vaig anar coneixent els referents que n'hi havia en aquest moment. També vaig tindre la meva època de quedar-me, vamos, de tornar-me friki de la música en valencià, de grups com, ja te dic, Voltors, Butters, Mugroman, Sangacho, Rapsodes en este cas, no sé, moltíssims, en la meva zona Malnom, que si no els has escoltat, me pareixen el millor grup de rock que ha hagut en valencià, i moltíssims més. Sí, estos són els de la meva època, vull dir, que tu i jo ens donem 2 anys. Val, llavors, diguem, després del semifracàs d'última hora, és ja quan per fi pots treure el Misteri Jo puc fer-ho millor, que ahí sí que seria el teu primer disc en valencià i també estaria gravat en la Punta, no? Estava... Misteri Jo puc fer-ho millor, sí. Misteri Jo puc fer-ho millor està gravat tot en la Punta. El que està gravat a meitat entre la Punta i un estudi de Massamagrell que es diu Acosmàtica és el següent, qui va matar Alfons Pérez, que és que té una particularitat, que Nacidos de la Tierra se'n van anar de gira a Sud-amèrica. I al principi sí que cedien el seu estudi
Pacífico, un col·lega meu de Massamagrell que també treballava en ells per aquella època, però després directament Pacífico dient, no, mira, en vez de gravar així en la punta, que no estan estos, pues mon anem així a l'estudi del meu poble i gravem allí, acusmàtica ese dia. I tinc entès que avui en dia ja no existeix. I què tal font i sus inicis? Perquè, clar, l'escena... D'una banda, l'escena de la música en València ha tingut el múscul que ha tingut, que vull dir, en aquella època n'hi havia molt de múscul, però al final també tens les teves limitacions. I el Ducas concret és que, clar, musicalment era una escena minoritària. Sí, a veure, jo el que me trobo és que en Castelló, sobretot, el tema estava mortíssim. Jo no coneixia ningú, mira que jo insistia per trobar gent que realment visquera la música en valencià com la vivia jo. No ja perquè se dediquen, entre cometes, a ella, sinó perquè jo que sé, que la consumiren i que d'alguna manera tingueren passió per aquests grups. Algú de vez en quan coneixies que sabia qui eren la Gossa Sorda o Obrint Pas, però no... No sé, o sea, no anava més enllà. En canvi, jo per xarxes, per internet, en la època, 20, jo que sé, Facebook, sí que veies i t'adonaves que així a València hi havia una escena que cada volta era més gran, una espècie de societat en construcció que girava al voltant de la música, independentment del gènere i l'estil, que es feia en la nostra llengua. I clar, com a castelloner i estudiant de l'UGI, pues em sentia un poc distant en això i m'agrada molt poder viure-ho de més prop. No, clar, això també és la segona reflexió, no? Perquè per a mi, aquesta època de 2006-2011 és la cosa més natural del món, però clar, la zona de l'Alacant estricte i la zona de Castelló, vulguis que no, això se va viure en més distància, malauradament. Jo, de fet, és que és el que et dic, i moltes voltes també he reflexionat al respecte de... Potser era per la gent en la que movia jo, vulgués o no. I, clar, jo sóc estudiant de dret, jo estudiava en la facultat de jurídiques. Tenia algun company, com Jaume Ràmia, que sí que estava ficat no sols en la música en valencià, sinó en temes més reivindicatius, però la resta de la majoria dels meus companys és que... No es traies de certes coses, inclús te pots imaginar quines, i sempre he reflexionat al voltant de si això hauria sigut diferent en cas d'haver estudiat en la Facultat d'Humanes, per exemple. Però bueno, són coses que mai sabrem, simplement me va tocar viure eixa època en eixa distància i ja està. També relacionat amb aquesta falta d'escena en el cas de les comarques del nord, tenim un premi que tu jo crec que has reivindicat més d'una ocasió, que és aquell Rock Penat que te donen en 2013. Bueno, el Rock Penat en una època va arribar a ser un dels premis en València més importants. També econòmicament era una dotació de 1.250 euros, cosa que per a l'època era prou per a ser un concurs en valencià. I dels guanyadors que recorde jo, que crec que el primer guanyador va ser... Bueno, el primer no ho recorde, perquè ahir n'hi ha diversos, però sé que amb el nom va guanyar un Rock Penat, tirant lo rock, que avui en dia són la base del grup Apologia, va guanyar un Rock Penat. Escandinat, que posteriorment se van canviar el nom a Egalité, va guanyar el Rock Penat, i jo vaig guanyar el Rock Penat en la seva cinquena edició. Per haver guanyat el Rock Penat no sols era el reconeixement del premi com a tal, que en aquell moment reconeixia els grups emergents, no sols de la província de Castelló, perquè també van participar a Seques o el grup d'Agres, Esir. Inclús va participar, en l'edició que vaig guanyar jo, va participar un grup de Tarragona que es deia Contracop. I no sols reconeixia, diguem, el grup emergent, sinó que a més t'obria les portes a moure't en un circuit distint, perquè el premi, a part de l'aspecte econòmic, tenia també una segona part, que era una minigira que incloïa el concert del 28 d'abril, que recorde que era amb Fermín Muguruza, Adversaris i Horchata,
Un concert en Magdalena, que era amb la gossa sorda i tirant-lo rock. Un concert el 9 d'octubre, també en l'Auditori de Burjassot, amb la troba Kung Fu Espencat i Exemple. I n'hi havia dos concerts més, però no recorde. Uno crec que era en la Plec dels Ports i l'altre... No, en fi, eren cinc concerts. Uh-huh. En Vila-real, vale, en la penya del Tio Canya. Vale, ja està clar. Pues sí, en festes. Clar, per tant, era un premi molt interessant i clar, molts reconeixements que donen o que fan no tenen ese aspecte promocional i este sí que ho tenia i bueno... També un premi que vaig guanyar per l'època era el UG Pop, millor banda universitària, i pel qual vaig actuar al Red Bull Tourbus. I també, clar, estàs en una època, tens 20 i pocs anys i estàs intentant donar a conèixer la teua música, t'apuntes a concursos d'estos, i un d'ells també va ser el Lanzadera de Castelló, que també el vaig guanyar, que permetia actuar en el Trobam. I a part d'això, també aquest any, 2014, varen fer una espècie de concurs, però no un concurs, sinó que conselleria, no, la regidora o el regidor del moment de Cultura de Castelló va escollir cinc grups que li pareixin els millors de la província. I uno d'ells era jo. I d'aquests cinc grups va muntar una espècie de festival concurs dins de Castelló per a promocionar distints locals. I per a guanyar aquest concurs havies d'anar pues, de la sala Veneno Estéreo a la sala no sé quantos, a la sala no sé quantos i al Terra. Val? I era com que tu havies de moure a tota la teua gent per anar de paf en paf i que aquesta gent anara votant-te. Clar, jo ja havia guanyat els altres concursos que en principi tenien més nom i el que vaig fer va ser reunir els meus amics en un bar, però mos van quedar en eixibar tota la nit. O sigui, que guai, va ser un dia guai. Va ser un dia guai, però òbviament no guanyar. No, òbviament, segurament vaig quedar l'últim. Molt bé. Això era, això en quin any ho feres? 2000... Això tot és entre 2012 i 2014. Bé, bé, bé. 2015 sí que ocorre que traus el que seria el teu últim disc com a Blue. Sí, un EP. Un EP, quatre cançons, simplement... Tenia ganes de traure algo distint a lo que havia fet fins al moment i se va transformar en això. Res més a destacar. Bueno, en 2015 el que passa també és que m'acabe deixant la música. Jo sóc conscient també de que durant certs anys, no sé, dura igual des de 2009, que és quan comença a veure més dins de l'escena, potser fins a 2015... També en una època que, bueno, que eres jovenet, que potser no tens la intel·ligència emocional que potser en acabant acabes tenint, que te falta maduresa, que te falta experiència, succeeixen algunes coses que, bueno, pues que acaben fent que jo diga, necessite parar així, fer un reset, prendre'm el temps que jo necessite i ja veurem què passa més avant. I va ser un any en el que vaig acabar actuant en el Trobam i una volta actuant en el Trobam m'acomiade i m'allunya de tot. Va ser, pues bueno, va ser dolorós, però necessari perquè, ja te dic, tenia unes tensions innecessàries que potser necessitava llevar-me de damunt per poder pegar un pas avant. És també en aquesta època quan comences a fer doblatge o...? No. Jo, bueno, el doblatge sempre l'havia tingut ahir com a una de les meues passions, però jo seguia jugant a futbol. En aquesta època el que passa és que quan jo m'allunyé de la música em centre totalment en el futbol. Diguem que torne a dir, que a mi m'encantava això. I justament el que va passar és que en 2014... Jo m'havia deixat la música, m'havia deixat el futbol, perquè al treure el disc d'Efecte Papallona, diguem que tenia una gira que abarcava fins al 9 de desembre, una gira en la que tenia pràcticament bolo cada dues setmanes o totes les setmanes. Entonces, per a no poder agarrar un compromís realment fort en un equip, vaig decidir deixar-me'ho. De fet, estava fent la pretemporada
en el Nules, en l'equip del meu poble, de preferent. I jo mateix vaig parlar en l'entrenador, en Víctor, que no anava a seguir. I el que passa és que en desembre, la setmana després de Deixeu-me, l'últim concert que vaig fer el 9 de desembre de 2014 va ser en Dénia, en el pub La Mistelera, en la setmana següent em crida Sebastià de d'Artana, en aquell moment president de l'Artana, i jo el coneixia perquè era tio de la meua ex, la xica en la que jo havia estat entre 2009 i 2012. Clar, ell sabia que jo jugava a futbol, que jo havia estat en preferent en tals equips i tal, i me crida per dir-me, que sóc el president de l'Artana i que això no va cara a l'aire, tu què estàs fent? I jo, dic, mira, la setmana que ve vaig a entrenar. Recorde que l'Artana anava sèptima, anava a dir, anava setè i estava a 15 punts de l'ascens a primera regional. Era segona regional, la primera volta que jo jugava en segona regional. Des que vaig fitxar fins a final de temporada vam guanyar tots els partits. I vam pujar com a segons perquè aquesta distància de 15 punts en el Fàtima, crec que era, d'Almassora, no la van poder salvar, però sí que van quedar segons i van poder pujar. Va ser un any molt, molt guai. I l'any següent va ser quan, deixant-me el futbol a part, me vaig centrar més en... deixant-me la música a part, me vaig centrar més en el futbol i en l'Artana en primer regional. La veritat és que me vaig passar molt bé. Vaig aprofitar també per a estudiar algunes coses que volia estudiar, com per exemple el tema del coaching. Ho vaig estudiar en Barcelona, també me va ajudar molt a obrir la meva ment i a madurar. I programació neurolingüística. I el que sí que va passar és que l'any següent, 2016, jo em vaig lesionar i d'aquesta lesió va derivar una pubàlgia crònica que segueix tenint, i el fet de no poder seguir jugant a futbol va ser el que em va decantar per dir, ara sí, vull estudiar doblatge. Parlem, doncs, de la teva relació amb el doblatge. Qualsevol que hagi seguit un poc la teua obra veu que eixa influència, no?, sobretot del Canal 9 Clàssic, està en tu. Vull dir, tu has crescut en el Babalà, no ho pots negar, això. Però explica'ns un poc, no?, la teva relació amb este món. Com bé has dit, jo de xiquet era un fanàtic ja del doblatge en si. M'encantava Babalà, m'encantava el Club Super 3, però també te diria, no li feia ascos al Megatrix o al Club Pirata de Telecinco o a l'este de Superenye, que no recordo com se deia, de la 2, que feien Digimon. No sé, que tenia la meva pròpia parrilla televisiva que abarcava diverses cadenes i diversos programes d'animació. El cas és que tot això, vulguis o no, se te queda marcat. I passa el temps i recorde que en 2008, no, en 2009, en 2009, amb 18 anys, quan era juvenil de segon any, em passa una cosa, i és que en festes del meu poble n'hi ha un torneig de futbol sala, que és el típic torneig 24 hores, tota la nit i tal. Recorde que jo no mai havia sigut massa fan del futbol sala perquè patia dels turmells, i diguem que la pista de futbol sala sempre acabava en els turmells carregats. D'una mala postura, d'una caiguda, vaig fer un esguins als dos turmells. O sigui, és que als dos, al dret i a l'esquerre, en la mateixa caiguda. I això em va obligar a, per supost, perdre'm les festes del poble de 2009, haver de quedar-me en casa, i vaig aprofitar aquests dies que no tenia res més a fer a ficar-me el dia en una cosa que havia descobert feia poc. Jo sabia que Bola de Drac havia tingut la seva versió en València, però jo no la vaig arribar a conèixer perquè, era molt jovenet, la van censurar en 1995. Jo tenia 4 anys i, si ho vaig veure, no tinc memòria d'haver-ho vist, però sabia que existia per la típica cinta d'aniversari que t'enviaven de Johnny Potitiriti, que eixien cantant el rap de la Babalà i per darrere se veia cèl·lula. Vaig descobrir que estaven penjats en... no recorde si era Vimeo, no era YouTube, era una pàgina d'estes de vídeos secundària, i me vaig veure, igual anava a 12 o 13 episodis diaris, me vaig pegar un vici increïble.
Total, que una de les coses que me va marcar moltíssim va ser el doblatge. Recordo que era la saga de quan Goku és xicotet i jo recordava en català haver-ho vist i agradar-me i tot el rotllo, però diguem que en valencià vaig arribar a connectar més inclús. I això va fer començar a preguntar-me qui era ixa gent que s'amagava darrere dels personatges i per què no tenia la rellevància que potser mereixia. I ahí va ser quan bueno, pues, descobreixes que Son Goku era mariginer, que jo que sé, que el geni Tortuga era Francesc Fenollosa, que a més era de la vall, del costat del meu poble. Ja Son Goku de major era Martí Pic, que era també de Vila-real, al costat del meu poble. Julia Sordí tenia un personatge en Bola de Drac, però és que a part era la veu de Shin-chan, que havia sigut la sèrie preferida de la meva germana quan era xiqueta, jo que sé. Entre tot això va fer que a mi se'm despertara una passió impressionant de cara al doblatge i diguera, llei, pues igual quan siga una miqueta més major i tinga temps, me molaria tractar de dedicar-me a això. És curiós la història i és en este moment que dies quan per fi comences a fer els cursos i tal, no? 2016. Sí, vull dir, estem reprenent el fil. Sí. 2016, per ahí. I la veritat és que molt guai. De fet, Malparlat està, o sigui, el projecte com a tal de Malparlat està molt, molt relacionat en el tema doblatge, perquè de fet en cert punt de la meva trajectòria com a actor de doblatge, jo conec a Aitana Ferrer, a Elena Serrano, que avui en dia són les dues veus que m'acompanyen en Malparlat, a Marc Zaragoza Balaguer, que és el guitarra de Malparlat, també és actor de doblatge, i bueno, i a prou gent que realment d'una forma o altra ha marcat prou esta trajectòria. De fet, en el disc nou, en Sentimental, està Rubén Félix en la cançó Pots comptar amb mi. Rubén Félix, bueno, està considerat el millor actor de doblatge d'anime en Espanya, és la veu del protagonista de Your Name en castellà, o el director de Ataque a los Titanes, i també en el disc n'hi ha diverses veus de Vandrés i, jo que sé, Juan Magraner, Blai Gisbert, no sé, d'una forma o altra tot està relacionat. I cal dir una altra cosa, BZ, encara que quan ell i jo mos vam conèixer, BZ és el productor de Malparlat, encara que quan ell i jo mos vam conèixer i vam gravar Efecte Papallona per al Blue i tot el rotllo, ell no, encara no era actor de doblatge, diguem que pràcticament al mateix temps van començar a formar-nos i era una disciplina que també li encanta tant com a mi. I diguem, Fon, a partir de connectar amb nova gent en el món del doblatge, quan tornes a la música, per lo que estàs contant? Sí, realment el doblatge me va fer madurar moltíssim més del que jo creia. Tots aquests anys, és que cal dir també una cosa, jo vaig passar per un moment prou xungo, bueno, vaig tindre un parell d'anys que bueno, ho vaig deixar en la nòvia que tenia des de 2015 fins a 2017-2018 i clar, havia estat ahí en mi, en els meus pitjors moments, quan me vaig deixar la música, després quan me vaig lesionar en el futbol no podia seguir jugant. Quan començava a formar-me en el doblatge era un poc frustrant perquè estàs ahí pagant de forma indefinida, no saps quan vas a tindre faena. No sé, el fet d'haver passat per aquesta ruptura em va trastocar moltíssim i vaig caure en una espècie d'espiral prou autodestructiva, que és d'on va néixer la cançó David Albelda. I diguem que Malparlat, directament influït pel doblatge, òbviament, Malparlat va ser la llum que em va traure d'ahir. I no, no és cap mentira, o sigui, possiblement el meu pou emocional va tindre una esperança en el moment en què BZ me va passar la instrumental d'Idiocràcia, que va ser la primera cançó que vaig gravar per a Poèticament Incorrecte. Està molt, molt, molt bé això, vull dir, és jo crec que és una història de superació molt interessant la que ens estàs contant ara. De fet, antes de publicar res de Poèticament Incorrecte, Taronja
recorde que la vaig publicar, el videoclip i la cançó, el 6 d'octubre de 2019. Jo venia de tindre un susto prou important de salut. En festes d'agost del meu poble, de 2019, no sé si ficar-li el 20 d'agost o el 21, pues bueno, me trobava mal, vaig primer a l'insalut del meu poble, me punxen placebo, això serà una borratxera. Si no se te passa, ves a la plana. Vale, al dia següent vaig a la plana i, bueno, total, que m'havia eixit poliglobulia en la sang, lo qual era indici de carcinoma, i tenia l'estómac tancat, no sé què és el que havia passat, és com si... O sea, no podia, no m'entrava res, no podia menjar, si menjava o vomitava. Vaig estar unes 2 o 3 setmanes tancat en casa, que en aquestes 2 o 3 setmanes me va caure el moño, vaig perdre uns 20 quilos, va canviar la meva imatge totalment, perquè, clar, de fet jo havia estat pràcticament tot el 2019, que si gym, que si cuidant-me i tot el rotllo, me veia guai, me veia guapet, lo que siga, arriba a aquest punt, passa això, de repente me veig calvo, me veig superprim, me desapareixen tots els músculs i tal, i vaig tornar a passar-ho prou mal. I dic, hòstia, i justament al poc, o sea, a la segona setmana de poder eixir de casa, de dir ja puc eixir i tal, va ser quan vaig gravar el videoclip de Taronja, o sea, fica-li que seria la tercera setmana de setembre quan el gravem, i és el 6 d'octubre. I vamos, va ser com tornar a encarrilar-ho tot. El que sí que vaig estar en proves per descartar qualsevol història fins a novembre, i en novembre pues sí que vaig respirar que no n'hi havia res més. L'únic que sí que abans de pandèmia em va tocar renovar el carnet de conduir i tot el rotllo, i ahí sí que me van fer traure un informe mèdic com a que la poliglobulia esta no li afectava a l'hora de conduir, i que no me podia agarrar ningú xungo estant en carretera ni res d'això. Està bé que comentes, no, la pandèmia, perquè, diguem, ha sigut el confinament, ha sigut un moment de creació per a molta gent. Sí. No és la primera persona que ve així a parlar de projectes que han escrit durant el confinament. Parlem un poc de la teva última... Bueno, última no, perquè des de que vam tancar aquesta entrevista fa un parell de mesos a ara, has tret més projectes. Però vaja, parlem d'aquest projecte del confinament que acaba sent un llibre. No, realment el llibre no té res a veure en el confinament. En el confinament el que passa és que després, o sea, en 2013-2014 per ahí jo sí que havia intentat, o sea, vaig tindre un amago de ser youtuber en valencià. Feia vídeos... El taller de rap, etc. Exacte. En el confinament sí que això, diguem, que se consolida. Ahí perfecte. El fet de també de fer creació de contingut, de fer vídeos, el que fa és que d'una forma u altra arriba a conèixer molta gent molt interessant també, o sigui que se li suma ixa sèrie d'influències que ja tenia el doblatge, ja tenia companys que havia conegut gràcies a la música, ara també n'hi havia companys que he conegut gràcies a la creació de contingut. Tot això va sumant-se en el confinament. El que va passar, per exemple, era que la meva companya, la meva amiga Aitana Ferrer, se va inventar una proposta, que era lo de contes a la llum dels ciris, cada nit, antes de gitar-se, i això sí que dirien que és el que més ha influït al podcast de Baix la Lluna. Però gràcies a per exemple, aixòs contes a la llum dels ciris, conec a Joan Lluc, conec a Pili, Amparo, no sé, a més gent relacionada en el cercle d'Aitana, no en el meu. I per exemple, Joan Lluc, que ha arribat a ser una persona prou propera a mi i prou important, des del principi em fascina per la seva facilitat a l'hora de contar històries. Tot el tema este, clar, acabar el confinament, jo seguisc fent vídeos, n'hi ha molta gent que potser després del confinament ja no va seguir fent aquesta sèrie de projectes que havia iniciat. Jo sí que continuo el canal de Malparlat TV, en els vídeos no hi ha videotallers de rap, però sí propostes didàctiques com és el rap poesia o... per què música urbana o per què, quina relació hi ha entre el rap i el valencià? Jo què sé.
gestió del hate, el que siga. Però a part d'ahir també faig el de sentit aràcnid, que era pues, una proposta més friki. El cas és que el tema del llibre, i ara sí que vaig ahir, ve precisament relacionat del tema de la creació de contingut. Gràcies a la creació de contingut, jo conec a dos persones que avui en dia són dels meus millors amics. Per un costat, Paco Zoico, Francesc Gascó, també en valencià el paellontòleg, i per altre costat, a Pitxat, Xavi Rico, que també el coneixem tots perquè és un tiktoker prou important. Ells en la nit de Halloween de 2021, o sigui, el 31 d'octubre de 2021, cada un pel seu compte, llança un vídeo. Ha pitxat per a TikTok i Paco Zoico per a YouTube. El vídeo de Paco Zoico anava, lògicament, d'espantar criatures i de la por, la cultura de la por que tenim els valencians i quines coses te donaven por a tu. De fet, recorde que a mi me va instar a enviar-li un vídeo contant-li què era el que me feia por a mi quan era xiquet i no tenia res a veure amb espantar criatures, sinó que era, ma abuela va néixer en la postguerra, havien matat els metges de Nules i el metge que la va traure de la panxa de sa mare li va fer una malesa als peus, per tant, ma abuela mai en la vida ha pogut caminar bé i vivia en la típica casa de poble que tenia escales, que tenia planta baixa, primer pis, segon pis, enterrat i tot el rotllo. Què passa? Que jo era un xiquet molt rebotat i sempre feia cap al primer pis. Pues ma abuela, perquè no pujara a les escales, me deia, ai, ja ve la ratota, ja ve la ratota. I clar, jo això me cagava damunt. Pues el cas és que en el vídeo de Paco Zoico pues, hi havia gent parlant del butoni, hi havia gent parlant de la 40 maula, de la cucafera, etc. I a part, Paco Zoico te contava la història. I després el vídeo de Pitxat era aparegut. Era que els valencians... O sigui, que l'imaginari valencià no te dona por i tal, i te traia el mormusa, l'home dels nassos, el no sé què, la bubota, el no sé quantos. Vale. A mi això se me queda en el cap. Dic, hòstia, això mola moltíssim, és una temàtica top, absolutament, el nostre imaginari, la nostra mitologia. I en gener, precisament, agarré Covid jo, i mentre tinc Covid, escric el tema espanta criatures. O sigui, clar, te passes una setmana, 10 dies, no recordo quan era tancat en casa sense poder eixir, i els primers dies no, perquè sí que estava, o sigui, estava amb febre, tenia tremolors i tal, però el tercer o quart dia sí que em fiqui a tope a escriure espantacriatures. I ja t'he dit que en 2 dies tenia tota la lletra escrita. I el tema realment era el que més me molava del disc nou, de Sentimental. Espantacriatures, una cançó en valencià, a lo Queixio Mierda, a lo Nach Manifiesto, de 12 minuts, bam, perfecte. Però el que sí que passa és que se m'havia quedat l'espineta de joder, el tema de les espantacriatures està molt guapo, la cançó se diu espantacriatures, però realment, encara que faça menció a algunes d'elles, no tracta per a res el tema, molaria escriure algo que posa de manifest este imaginari col·lectiu valencià que tenim. I ahí és quan se m'ocorre la idea d'Aitana. No per la meva amiga, sinó perquè Aitana, tenia antes jo, no sé per què, que era el nom de dona més valencià que existia, vaig començar a indagar per què Aitana. Resulta que Aitana és un nom que ve de la tribu Iber que vivia en les nostres terres, la tribu Edetana. De fet, la serra d'Aitana era la serra d'Aitana i tenia la capital al costat, en Edeta, en Llíria. I això, diguem, que posa les bases del que acabarà sent el llibre. El llibre, jo sóc un fanàtic de llegir, és la meua gran passió, junt a la música, llegir i escriure. Qualsevol que hagi vist els meus vídeos de YouTube pot comprovar darrere les prestatgeries i això pues, possiblement no siga ni la meitat del que tinc. El cas és que, acabe d'una forma o altra llegint moltíssim i inspirant-me moltíssim en autors com Neil Gaiman, Alan Moore o Joe Hill, el fill de Stephen King, i en este cas, de cara a Paitana, també en clàssics com Robert Howard, creador de Conan, o en Michael Moorcock, creador d'Elric. I, per supost, que possiblement la evidència més, la principal evidència respecte a influències siga
The Witcher d'Andrei Sapkowski. L'únic que canvia el fet de que l'imaginari nord-europeu ara és l'imaginari valencià i el protagonista, en lloc de ser Geralt de Rivia, que és un bruixot home, és Aitana Torrent, que és una guerrera caça recompenses, caçadora d'espantacriatures, dona. I bueno, la idea pues, va ser tot ahir i diguem que vaig anar escrivint. Vas anar escrivint, al final guanyes el Premi Diafebus del Lletra Ferit i crec que en la gala de premis vas comentar que va ser una cosa quasi a contrarrellonge. Sí, jo vaig tindre la idea d'escriure Aitana Torrent, pues, no vull dir en quin mes, però una data molt propera a quan acabava el plaç d'entrega. De fet, jo se me va ocórrer un dia que estava de dinar en la meva família i estàvem en Albocàsser. I se m'ocorre la idea. Jo ja tenia el run-run en el cap de lo que parlava dels espantacriatures i tal. I la idea, pues bueno, arriba a casa i esa idea la plasme en tres episodis que escric del tiró i jo mateix llisqui aquests episodis, una volta els he acabat d'escriure i dic, hòstia, que això no està mal, no està tan mal. Jo ja havia escrit altres voltes inicis d'històries que se m'havien ocorregut però que mai havien arribat a convertir-se en res. Premisses que en principi pareixien interessants però que a les 12 o 13 pàgines perdia l'interès per continuar. I en aquest cas tenia unes 20 pàgines escrites del tiró en una vesprà i realment me molaven i me motivava a seguir. Ahí va ser quan jo vaig parlar en Vicent Baidal, que era l'única persona que jo coneixia relacionada en tema d'edició de llibres. O sea, o possiblement la primera que se'm va ocórrer, perquè bueno, el vaig conèixer gràcies a la cançó de Carolina i tal, i li dic, mira, Vicent, que estic escrivint un llibre de novel·la juvenil, tal, i estava o sea, volia saber si des de la teva editorial estaríeu interessats en editar-lo. I em diu, mira, nosaltres no editem novel·la juvenil. En tot cas, el que pots fer és presentar-te a aquests premis. I clar, jo pregunto, quan és el plaç? Em diu, tal dia. I dic, hòstia, vale. I ja està. O sigui, vaig apretar el cul de cara a poder arribar a aquest dia, vaig arribar i bueno, vaig tindre la sort d'haver pogut guanyar. Encara no està publicat, per la qual cosa encara no te puc dir el resultat. Bueno, ja me diràs, a veure què te pareix. Il·lustrador, n'hi ha il·lustrador, perquè... No tinc ni idea, estem ara en el procés previ a l'edició, corregint certes coses, revisionant algunes coses, o sigui, de tema d'expressions, d'estructura de cara a escriure i tal, i això, m'he de reunir amb... Bueno, no sé, m'he de reunir amb ells prompte i ja veurem què és. Però és editorial habitual i quan arriba arribarà. Exacte. Molt bé. No és esta l'única cosa que vas a publicar, no sé si arriba ja per 2022 o què, perquè també tenim, d'una banda, este llibre que m'has portat així, que és el de Malparlar, d'altra banda, allò que qualsevol que tinga Instagram ha pogut veure, que és que has preparat un còmic. Sí, a veure, la idea va sorgir perquè quan estàvem preparant el merchandising de Sentimental, del nou disc de Malparlat, se'm va vindre a la ment, pues bueno, jo soc molt friki i li vaig comentar a Nacho Sarbacho, un bon amic meu i un il·lustrador molt bo. Ell, per exemple, és el que va fer la il·lustració de la portada de Carolina Xarxes i li vaig comentar el fet de que, tio, fem una il·lustració per jo donar-la de regal com a làmina que siga un homenatge a la portada de Amazing Spider-Man número 50, la coneguda història Spider-Man No More, però en lloc de ser Spider-Man sóc jo i que bueno, que en lloc de ser Nova York és Castelló, i bueno, pues ho va fer, va quedar guai, i una volta fet, dic, hòstia, igual això molaria que desenvolupar una miqueta. O sea, quan tenia ja la portada davant, li dic, tio, i si això ho traslladem i fem
un còmic de veritat, que no se quede com una recompensa de merchandatge, sinó que vagi una miqueta més enllà i siga un còmic de veres. I ahí, així és com va néixer. O sigui, és un complement, no és que agarre a Alfonso el Blue i el transforme en un superheroi, no és això, sinó que conta un poc coses de les que hem parlat avui ací, un poc els meus inicis, un poc el paro que faig en cert moment, com ho passa el temps que no estic fent música i com acaba pues, tornant a fer música i tot el rotllo. El format és còmic de grapa. Sí, exacte. Que és el que vull dir, el còmic de grapa, la indústria editorial actual es ven perquè encara n'hi ha gent que col·lecciona això de fa 20 i 30 anys, però és la cosa que, almenys en el nostre context, que menys eixida té el còmic de grapa. Exacte, o sigui, jo sóc conscient de que la indústria del còmic ha canviat molt en els últims anys, sobretot degut a ECC Ediciones, que diguem que van insistir molt en la tapa dura i entre unes coses i altres, també Panini, que sempre està en aquesta eterna rivalitat amb ells, també pel tema de Marvel, DC i tot el rotllo, han instaurat el còmic com si se tractara d'un producte de col·leccionisme i sols apte per a grans butxaques, però ha arribat un punt en el que la grapa torna a estar present. N'hi ha, per exemple, en Castelló una editorial que es diu Unrated Comics que únicament edita en grapa i vaig pensar, tio, pues, molaria que fora un format grapa perquè al final és l'autèntic, és lo que fa 30 anys te colaven ahí en el quiosco. Està bé perquè són les referències clàssiques, però també un poc de l'underground per aquesta editorial que comentes. I també és molt curiós, no?, com funciona la indústria cultural valenciana, que fa uns anys així, crec que era la Colla 1, aquell projecte de còmic de superherois que era de pilota, que també era format grapa, és a dir, funcionem a l'inrevés que la resta del món. Sí, però mola així, no? Jo, per exemple, em fixo moltíssim en el Torres, que té la seva pròpia editorial, Carras. El Torres és possiblement, a nivell espanyol, el millor guionista de còmics que tenim. I fins i tot a nivell internacional jo crec que podria arribar a destacar, de fet en Estats Units és prou conegut, i no sé si has llegit les seues